Hola, què tal? Benvinguts un dia més. Com sempre, algun convidat o convidada ens acompanyarà els propers minuts. Avui estem en un espai magnífic, sobretot per mi, perquè soc de Roda, i per tant, aquestes coses sempre les aprecies més. No vol dir que els altres llocs on anem sempre els despreciem mai de la vida, però, com ja podeu entendre, estar en un lloc on tu has nascut, doncs, sempre té un interès especial per mi. Però és que avui és doble aquest sentit, perquè avui la persona que ens acompanyarà els propers minuts també té arrels rodenques. Per tant, diguem que estem a casa. Avui estem en companyia de la Sandra Falgà. Bon dia. Sandra, bon dia, gràcies per acompanyar-nos. Com deia, rodenca també, i un lloc que, bé, els que ja tenim una edat, no és el teu cas. Això era un quartel d'una Guàrdia Civil, anys enrere, i com ha canviat. Com ha canviat, ja ho he vist. Feia temps que no venia aquí, el museu és espectacular i, bueno, val la pena també visitar-lo, perquè t'emportes bones experiències, sí, sí. Exacte. Estem al Museu Arqueològic de l'Esquerda i aquí, a uns metres, hi ha el jaciment. Com molt bé deia la Sandra, és un espai que els qui no ho coneixeu segur que n'heu sentit a parlar i, per tant, és un espai per visitar, la qual cosa aprofitem també per donar les gràcies a la gent responsable d'aquest museu que ha fet que tinguem i ens hagin cedit aquest espai. Avui amb la Sandra parlarem d'una cosa molt especial, sobretot per ella. Una cosa que és en forma de llibre, que després ja el podreu anar veient. Ara és molt gran, pesa molt, són 150 pàgines. I us preguntareu què hi ha dins aquest llibre. Doncs hi ha la feina que ha fet la Sandra durant 20 anys. Ella, com sabeu, és model professional, model artística, i per tant ha plasmat en un llibre el que els seus seguidors li han demanat. I això té doble mèrit, no? Els seguidors et demanen una cosa i tu els hi facilites. Els hi facilito. Això és genial. Genial. I tenen la possibilitat, doncs, de veure tota la trajectòria i la carrera dels 20 anys, des de que la Sandra, doncs, era petita fent catàlegs i bueno, algun anunci de televisió també hi ha aquí, recortes d'imatges de behind scenes que són darrere de càmera. Això és molt interessant. També podríem dir que no podria quedar en un llibre, sinó gairebé podries fer una enciclopèdia perquè tens milers de fotos. Tinc milers de fotos, l'ordinador està ple i he hagut de fer una selecció de les millors, de les més èpiques i de la que la gent em compra. La gent, a vegades, diran un llibre de fotos. Evidentment, no tothom hi entén en fotografia, però el que és cert és que les fotografies parlen tant com pugui parlar un llibre escrit, d'una novel·la. Les fotos totes, d'una manera o una altra, tenen un missatge. Tenen un missatge i a darrere de cada fotografia hi ha una història personal, no? Hi ha una emoció, un sentiment, i la veritat és que tinc molt bons records quan miro la imatge, el que transmet la foto, no? I jo sempre he volgut, doncs, que les persones, quan veuen aquella fotografia, doncs, a darrere llegeixin un missatge o puguin llegir una història, no? Evidentment, les fotografies capten una bellesa, capten una sensualitat. Perquè això sigui realitat, hi ha d'haver molt bona sintonia amb el qui prem el botó de la màquina? Exacte, això és química amb el fotògraf model. Llavors, sempre has de saber, doncs, que el que hi ha darrere de càmera és un professional i no t'has de sentir incòmode per res i en cap moment. Llavors, jo partic molta seguretat de mi mateixa, coneixo molt bé el meu cos, sé com ficar-me, llavors ho facilito bastant. Sí. Perquè realment tu, quan et fan una foto o et fan una sessió de fotos, què sents tu interiorment? Quines motivacions tens? Per mi és com entrar en un altre món, és on realment surt l'essència de la Sandra, no? És com crear cada vegada un joc nou de màgia perquè no saps com el fotògraf t'agafarà l'enfoque, no? I també haig de dir que no cada fotògraf sap enfocar-te de la mateixa manera. Llavors, sí que en tinc tres o quatre en concret que realment saben trobar quina és la meva essència i el que desprenc i l'emoció i el que transmeto, que és el que realment m'interessa, i hi ha d'altres, doncs, que no ho saben trobar. Llavors he anat seleccionant. Jo, bueno, pues, transmeto firmesa, seguretat, sensualitat i bueno, molta,
Molta delicadesa, també. M'agrada molt cuidar la fotografia. M'acabes d'avançar la pregunta que et volia fer, de transmetre. Però i el dia que et lleves malament? El dia que no tens el teu dia, perquè tots ho tenim, tu segueixes, si tens sessió la fas, encara o dius la trec i l'anulo i no vull. Per res, no vull. Encara més, això és el que em dona força per seguir continuant. O sigui, són aquests dies els que compten, no? I els que jo em sento doncs, més motivada per poder seguir. Evidentment, tothom té dies doncs, més dolents, més bons, però les fotos em fan com desconnectar del món. Llavors, és algo que m'ha donat vida sempre fins a dia d'avui i espero continuar fent-ho amb un altre enfoque, no? Poder darrere de càmeres, ja no tan a davant, i seguir avançant i aprenent sempre. Ja que ho dius, has provat tu estar al darrere, no al davant, sinó al darrere de la càmera? He provat algunes coses, perquè com que ja portes molt temps davant de càmeres, llavors tot el que veus és tot el que queda al darrere. I sí, em sembla molt interessant tot el món del darrere de càmera i he intentat fer algunes cosetes, vídeos promocionals amb gent doncs, d'art, dansa, ball i bueno, arts marcials també. I llavors bueno, el que intento fer sempre és treure l'essència real de cada persona, potenciar-ho. Crec que ja en vàrem parlar en una entrevista que vam fer fa 3 anys, que aquest món no és fàcil, no és un camí, no és una autopista. Més aviat és un camí de pagès que te l'has d'anar, fins no arribes a l'autopista, te l'has d'anar moldant, molts esforços, i molts esforços, sí, i també moltes tentacions, no? Hi ha el camí fàcil, com dèiem, i el camí difícil, i sempre he anat pel camí pues, que és més lent, però que vas arribant doncs, perfilant cada vegada més les coses que més te't convenen. No? Llavors, bueno, sí, no és un camí fàcil, te l'has de treballar i has de confiar molt en tu mateix. O sigui, és potenciar el teu valor, saber el que vals i confiar i tirar endavant. Llavors, has d'anar tenint un tracte amb persones, del tu a tu, i el que t'aporten. Sempre cada persona t'ajudarà amb alguna cosa. Sempre pots aprendre alguna cosa de cada persona. He llegit alguna vegada que crec que has dit que no has treballat mai gaire amb grans marques, però segurament perquè has decidit potser treballar amb marques potser no tan conegudes i que t'hi sents més còmode. No sé si és així. Sí, correcte. O sigui, em sento molt més identificada amb... O sigui, no em sento identificada amb les grans marques, perquè evidentment ja ho tenen tot, o sigui, no necessiten tampoc res de mi, o sigui, ja poden fer altres persones. Llavors sé que hi ha doncs, les petites marques que són les que realment necessiten apoio i suport, no? Llavors, bueno, el que he fet ha estat apoyar-les i dir-los doncs, com secrets i trucs per poder seguir creant la seva marca. Llavors, a mi sempre em trobaran allà on necessitin les petites marques i poder-les ajudar per mi és un halag. O sigui, això és important per a les marques, perquè no a més, doncs tu ets la model, sinó que d'alguna manera, en la teva llarga experiència, dèiem a l'hora de començar, són 20 anys de carrera, que Déu-n'hi-do, tot i la seva joventut, 20 anys de carrera, ajudes i, per tant, ets un suport molt important per aquestes empreses petites que segurament a vegades tenen prou dificultats per tirar endavant. No? Al llarg de la meva carrera, o sigui, he anat agafant experiència i el que he vist doncs, és que la gent necessita ajuda, no? Perquè ja hi ha prou problemes que fiquen sempre molts impediments. Llavors, el que has de trobar són contactes potents i confiar i facilitar-los doncs, les vies més còmodes per poder arribar a desenvolupar el seu propi projecte. No sé si t'ho has plantejat, ara poder et foto amb un compromís, però tenir una escola, diguem, de models... Mira, doncs no seria mal idea. Models mixtes, no parlo de model femení, sinó models, sí. Per poder ensenyar tot el que tu has viscut, perquè, a més, has voltat món. No t'has quedat a roba, per entendre'ns. No, jo de seguida vaig volar. Has tingut experiències importants, has estat llocs importants, per tant, tens un bagatge que penso que serviria de ben segur. Bueno, doncs és una molt bona via. Ja tinc alguns projectes en ment pensats, no serà una agència. No vull desvelar gaires coses, però sí que en algun moment donaré alguna notícia de que sí que m'estic doncs, projectant amb altres coses ja més darrere de càmeres. Veus, però tenim, sí que... tenim telepatia, No, és una molt bona idea. Molta gent m'ha comentat, o sigui, em demanen doncs, de veure com ho faig, com m'he desenvolupat, perquè no, costa molt poder avançar en aquest món, sí. Home, amb aquest jovent que puja, que tenen ganes doncs, de seguir en aquest món professional, evidentment tenir el suport d'una persona que ho ha viscut en primera, doncs, què millor que no.
Sí, exacte, però també s'ha de ser realista i tampoc els pots il·lusionar. O sigui, hi ha una realitat que és la que és i llavors pues, bueno, cadascú ha d'anar treballant i confiant en el que realment ell creu. No? Has sigut molt valenta també amb aquest llibre perquè, si mal no tinc entès, és producció pròpia, venda pròpia, cap projecte personal, directament tracta amb el client, m'envien el correu electrònic, m'interessa el llibre i bueno, pues, intento facilitar-lo. Sí, sí. Vale. Per tant, perquè la gent que ens pugui estar veient i que hauran vist unes quantes imatges només, no gaires, perquè el que es tracta és que compreu el llibre. Com ho han de fer per poder-lo adquirir? Quin contacte pots donar? O... Sí, doncs mira, podeu enviar un correu electrònic a sandrafegà@hotmail.com i ja us contestaran. O sigui, és enviar, bueno, la que facin el pedido de quants llibres voleu i llavors us envia i ja us, ja us anem informant, ja us anem donant informació. Allò que fan els de la televisió, veieu, el correu, ja sortirà el correu aquí sota, ja el teniu fixat i per tant, doncs, escolta'm, compreu-ho. Val molt la pena, realment val la pena. Seguint, els que m'han estat seguint saben tota la meva trajectòria i és maco poder veure les fotos de jove fins als 33 ara que tinc. També és molt bo que les sigueu a les xarxes socials, us ho recomano. I bé, com que habitualment l'última pregunta sempre és quins plans tens de futur, i ja no els hem desvetllat perquè això suposo en alguna altra entrevista que esperem que no tardem 3 anys a fer-la. Esperem que no. Quasi bé 4. Sí, ja ens ho desvetllarà, però en tot cas, doncs, escolta, Sandra, felicitats perquè realment el llibre val la pena. La teva valentia i el teu esforç i el fruit del teu treball i de tota la teva gent que t'envolta, doncs, el resultat és aquí. Moltes gràcies, Sebastià. I bueno, jo sí que volia dir que bueno, en plan de futur, és important seguir vivint el dia a dia i el present, o sigui, no enfocar-se molt en el que passarà, perquè tot està en canvi i en moviment, llavors disfrutar al màxim i de les coses boniques que la vida et regala. Totalment d'acord. Vivim avui, que demà no sabem què passarà. Nosaltres intentarem aviat tornar amb un nou convidat, convidada. Gràcies per seguir-nos a les xarxes. A reveure.